arriba el mes de març i he decidit que provaré de fer un repte. Avui, la meva llista d'avui llegir pel març asiàtic. Comencem. Hi ha un repte de la Magrata Hostiornos que proposa que durant el mes de març es llegeixi només literatura asiàtica. Com us he dit alguna vegada, jo normalment sempre llegeixo literatura europea o literatura americana. He llegit molt poca barra cap literatura asiàtica i he pensat que seria una bona manera de sortir de la meva zona de confort i provar coses noves. No sé si me'n sortiré, perquè l'última vegada que vaig provar de fer un repte va ser l'octubre victorià, que és un repte que no pot estar més a dins de la meva zona de confort, i a la que em vaig veure sotmesa a haver de llegir sí o sí obres victorianes just en aquell mes, just en aquell moment, em vaig acabar atabalant i no vaig acabar llegint res. No sé com anirà el març asiàtic, he estat intentant fer una tria que s'adapti molt bé als meus gustos, i pel que veig he estat bastant optimista amb la quantitat de llibres que proposo llegir per un mes. Tot i així, ho intentaré, us la comparteixo per si algú es vol apuntar. Us deixo també el link al canal de la Magrat per aquells de vosaltres que no la coneixeu, que us explica una mica de què va aquest repte i us dona moltíssimes idees, moltíssimes opcions per països on podreu triar alguna cosa que segur que us agradarà. La primera de les novel·les que vull llegir aquest març asiàtic és Leer Lolita en Teheran, de Zahr Nafis. Leer Lolita en Teheran explica la història d'una professora d'universitat. L'expedienten perquè es nega a portar vel i reuneix a casa seva a les seves millors alumnes per llegir obres prohibides a Iran. La professora de la que ens parla és l'autora, la Zahr Nafis, i he llegit molt bones crítiques d'aquest llibre. Jo ja l'he començat i he de dir que m'està agradant bastant. Sí que és cert que en algun moment he trobat que Leer Lolita en Teheran, la frase com a tal, es repeteix moltíssimes vegades, sobretot en la primera part de la novel·la, però em té molt enganxada i crec que es poden aprendre moltes coses. Una altra novel·la que vull llegir aquest març asiàtic, canviant de país, passem d'Iran a Xina, és El abanico de seda, de Lisa Xi. El abanico de seda explica com fa segles les dones, tan sotmeses a la vigilància i al poder dels homes, van crear un idioma per poder-se comunicar entre elles sense necessitat que les seves cartes passessin per la censura dels homes. L'any 2002, l'autora d'aquesta novel·la va visitar la regió on es va crear aquest idioma, i a partir de les investigacions que ella va fer en aquesta regió va crear aquesta novel·la que narra l'amistat, la relació entre dues dones d'aquesta regió de la Xina. Em crida molt l'atenció aquest element de l'idioma secret entre dones, i la veritat és que, tot i que em fa una mica de respecte, perquè tinc entès que el ritme de la literatura xinesa és més aviat lent i jo de vegades sóc una lectora molt impacient, tinc moltes ganes de saber com aquest idioma facilitava la comunicació d'aquestes dones que estaven en condicions tan complicades. I la veritat és que l'idioma és el fet pel qual he afegit aquesta novel·la a la meva llista de pendents. Tornem a Iran, ara per llegir la història d'amor prohibida entre dos joves. La novel·la és El libro de mi destino, de Parinush Saini. Explica, com us deia, la història de dos joves que s'enamoren malgrat l'oposició dels seus pares. Finalment, la noia d'aquesta relació es veu abocada a casar-se en un matrimoni convingut prèviament, i tot i que és un home afable amb el que ella es casa, ell està tan preocupat pel seu activisme polític i per
les seves ideologies que no para gaire atenció a la seva dona i als seus fills. Aquest és potser el llibre del que dubto que pugui acabar llegint aquest mas asiàtic per la raó de que, diguéssim, Iran ja l'he tractat o ja l'estic tractant en leer Lolita en Teheran. I no sé si se m'acabarà fent una mica pesat el fet de doncs, parlar una altra vegada de les revolucions que hi havia durant el principi dels anys 80 del segle XX a Iran. No el descarto perquè la veritat és que he llegit molt bones crítiques i el resum em crida molt l'atenció, però no sé si després d'haver llegit ja Lolita en Teheran voldré seguir llegint aquest. Si no cau aquest mas asiàtic, caurà l'any que ve en el ben entès de que el mas asiàtic acabi sortint bé, que esperem que sí. Finalment ens anem a l'Afganistan per llegir Mil sols esplèndids. És una novel·la que fa moltíssim que ronda per la meva llista de vull llegir i mai no havia trobat el moment. És la història de l'amistat de dues dones de diferents anys a l'Afganistan i crec que és una novel·la pel que he llegit que em pot tocar molt i per això potser sempre l'havia acabat deixant de banda. Però crec que ara ja li ha arribat el moment i tinc previst llegir-la tan bon punt acabi Lolita en Teheran. Ja us dic que aquest experiment del mar asiàtic no sé com anirà. De moment he de dir que les sensacions que tinc amb Lolita en Teheran estan sent bones, però també m'està costant entrar en l'ambientació, en el país, en seguir llegint les condicions d'unes dones, d'unes persones que estaven vivint amb tants canvis, amb tanta inseguretat. No és agradable de llegir, tot i que no explica grans violències de moment, però sí que les violències que explica són molt reals, molt tangibles, molt dirigides amb elles, molt dirigides a treure les ganes de viure de la gent. Per això us deia que no sé si després d'haver llegit leer Lolita en Teheran seré capaç de seguir amb el Libro de mi destino, perquè quan ja t'has fet una idea de què és el que estava passant en aquell país, llegir més, jo sé que al final m'acabarà passant factura. I potser és per això que aquest tipus de literatura em costa més, perquè òbviament no es pot apartar del que socialment estava passant en aquests països. Aquesta és la meva llista de desitjos pel març asiàtic. Ja us explicaré a finals de març com ha anat. Espero poder-vos explicar que he llegit moltíssimes coses. En cas que vosaltres us decidiu a fer aquesta iniciativa, m'encantarà que deixeu en els comentaris quins títols teniu en ment llegir o si teniu alguna recomanació per fer-me. Encara estic a temps d'ampliar la meva llista de pendents. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!